Bona nit i benvinguts a l'especial Eleccions Municipals organitzades per Fitel Televisió amb el suport de Fitel Network. Diferents equips de Fitel estan cobrint aquests dies les presentacions de les diferents llistes electorals dels partits que aspiren a l'alcaldia. I aquí, als estudis de Fitel, anem entrevistant a tots els candidats de tots els partits que han començat aquesta cursa electoral. Avui és el torn del candidat de Lloret en Comú Podem, el senyor Frederic Guich. D'aquí uns moments, especial Eleccions Municipals Fitel amb Frederic Guich. Fins ara! Fitel Network us ofereix aquest programa. Bona nit, Frederic Guich, candidat de Lloret en Comú Podem. Bona nit, Marc. En primer lloc us vull felicitar per aquestes entrevistes als candidats. Aporten qualitat a la campanya. I també en el dia d'avui, des de Lloret en Comú Podem i també de motu propi, vull condemnar les agressions i els insults que van patir els companys del partit polític que estava al nostre costat, Vox en aquest cas, i creiem que en cap cas la violència és la solució. Molt bé, dit això, fem una mica de repàs. Vostè és director d'una agència de viatges aquí de Lloret de Mar, implicat en diferents moviments socials com Aturem la C32, també la plataforma Tramvia entre Blanes i Lloret de Mar, membre de la confraria de Sant Elm i conseller nacional d'en Comú Podem. Correcte. Per què ha decidit presentar-se com a candidat a l'alcaldia per Lloret en Comú? Bé, jo soc lloretenc, nascut aquí, porto tota la meva vida aquí a Lloret i he desenvolupat la meva vida professional a Lloret. Crec que era el moment de tornar-li al meu poble tot allò que m'ha donat. Quin balanç fa d'aquesta última legislatura, d'aquests 4 anys? Bé, jo potser tiraria una mica més enrere el balanç que faig d'aquests darrers 20 anys en els que ha governat sempre Convergència, Junts i els seus succedanis, fins i tot en pactes antinaturals amb altres partits. En aquests 20 anys hem vist com la població de Lloret s'empobria. Quan parla de pactes antinaturals, a què es refereix? El pacte entre Junts i el PSC, quan el Partit Socialista tenia l'oportunitat, fins en 2 ocasions, de poder governar a Lloret, entenem que és un pacte antinatural. Què creu que ha faltat en aquests últims 4 anys de govern a Lloret de Mar? Sincerament, crec que ha faltat valentia per part de l'equip de govern per posar a Lloret en el lloc que es mereix. Qui l'acompanya en aquesta cursa electoral? Bé, la meva llista, a diferent d'altres llistes, no és una llista transversal, sinó que és una llista de gent d'esquerres, gent treballadora, gent lluitadora que ningú li ha regalat res. Podria parlar de la meva companya, la Estela González Galerón, que ja és regidora actualment. La llista la tanca Miguel Gracia, actual portaveu de Lloret en Comú Podem, i després també en Xavier Rodríguez Pacios, un històric de la nostra formació. També tenim a la Paula Guitar, una jove professora d'un institut de Lloret. També tenim el Buba Júnior, un noi de la comunitat gambiana. Em fa molta il·lusió perquè fa molts anys que el conec, en Joel da Silva, que per tots és conegut, i així fins completar els 21 candidats. Ha dit transversal perquè és la paraula de moda, suposo, no? Sí, és la paraula de moda, però al final, ja et dic, nosaltres no som gent transversal, no som gent que pot estar a esquerra i a dreta, som gent treballadora, gent de Lloret. Molt bé, anem a parlar de les propostes, si li sembla. Quins serien els eixos on recauen la candidatura, la seva candidatura i el partit de Lloret en Comú per a aquestes properes eleccions? Els nostres eixos giren entorn del social i es vinculen entre si, educació, economia, treball, medi ambient. Anem a desgranar, si li sembla. Comencem per educació. Quina creu que és la situació en matèria d'educació de la vila? Bueno, tots sabem que Lloret té un greu problema d'educació, no només amb la manca d'una llar d'infants, sinó que també faltarien una escola i un institut. Però nosaltres volem anar més enllà. Nosaltres volem que de les nostres escoles surtin professionals amb altres matèries que no siguin només el turisme. Per això també nosaltres apostarem per fer cicles formatius diferents als que hi ha ara. És a dir, ampliar l'oferta del que és els estudis de grau mitjà, de grau superior. Òbviament, ara pràcticament tots els cicles formatius estan encaminats cap al turisme i si volem crear professionals que creen diferents llocs de treball
a Lloret hem de crear altres cicles formatius. No podem permetre que els nostres nois i noies se'n vagin a altres pobles a estudiar, com és, per exemple, Blanes. Captar el talent universitari o...? Òbviament, també captar el talent universitari. Mobilitat. Quines propostes tenen sobre mobilitat? Nosaltres sempre hem fet bandera de que volíem millorar la mobilitat, els accessos a Lloret, però no a qualsevol preu. L'aposta del carril de bus, l'aposta del tramvia, l'aposta de millorar els accessos, que ja era una proposta nostra a les urbanitzacions, també és quelcom que portem nosaltres com a punt referent dins la mobilitat. Tenim la intenció de peatonalitzar la major part de vies de carrers del centre de Lloret, així pacificar el centre i que sigui molt més fàcil comprar. És a dir, menys cotxes, però per tenir menys cotxes falta més infraestructures o com reduiríem els cotxes del centre històric? Nosaltres entenem que els pàrquings accessoris serien una solució, però per tenir aquests pàrquings accessoris també s'ha de dotar d'un servei de transport públic eficient que porti a la gent fins al centre. A partir d'aquí, com deien, un centre pacificat sense cotxes seria un centre molt més atractiu per al visitant i també per al lloretenc. I aquest carril que sembla que s'ha de posar en marxa a les obres d'aquí poc, que ha de connectar un carril bus de Lloret a Blanes, què n'opinen? Home, sens dubte és una ajuda. No és l'ajuda, però sens dubte sí que és una ajuda. Urbanisme, com vostè sap, el POM és allò que es van passant de legislatura a legislatura, però sembla que aquesta sí que ha de ser la legislatura de modificació del POM. Què en pensen? En quins temes estan a favor del POM al seu partit? Com deien, nosaltres ho vinculem tot al social. A Lloret, sens dubte, falta sòl industrial on crear noves empreses. Serà quelcom que tinguem que anar tots a una, que hi hagi consens entre tots els partits per fer una aposta clara per crear més sòl industrial. Sòl habitable ja n'hi ha. Potser no està del tot ben gestionat aquest sòl habitable, llavors el que tenim que apostar és per nous espais on es pugui crear indústria. I parlant de sòl habitable, com s'haurien de gestionar els usos d'aquest sòl habitable? Tenim que arribar a acords amb els bancs, acords amb Sareb i posar més habitatges a disposició del lloguer. Ara mateix el lloguer és car a Lloret i no n'hi ha. Llavors, si volem que la gent vingui a treballar a Lloret, sobretot en el món de l'hostaleria, hem de facilitar que tinguin accés a l'habitatge. Si volem que els nostres joves es quedin a Lloret treballant, hem de facilitar l'accés a l'habitatge. I en matèria de turisme, quina creu que és la situació ara mateix del turisme a Lloret de Mar o què creu que queda pendent a fer? Sempre queden coses pendents. Aquí ens hem de felicitar que el sector privat ha fet una aposta ferma, clara. Ja ho venim dient des de fa anys que s'han fet inversions interessants. No volem entrar en la història sempre del turisme de qualitat. Més enllà del turisme de qualitat hem d'apostar per un turisme sostenible, un turisme que sabem que és agressiu, dona una petjada agressiva contra la població, però hem d'apostar perquè aquest turisme sigui sostenible. Tampoc és molt fàcil parlar de la desestacionalització del turisme, però hem de ser clars i hem de ser sincers. Lloret està on està, no som al Carib, no tenim 12 mesos de sol i sí que podem fer petites accions perquè aquesta temporada perllongui una mica més. El turisme d'Inserso ara mateix no és un turisme atractiu donat el preu que paguen, doncs hi tenim que apostar per buscar altres subvencions que facin més atractiu el preu d'aquest turisme d'Inserso, el turisme de gent gran. Però desenganyem-nos, no estaran tots els hotels oberts els 12 mesos de l'any. I és per això que nosaltres apostem per una diversificació de l'economia. I li agafo el guà, és que m'ha fet gràcia que parla de la paraula desestacionalització, que està també molt de moda com la paraula transversal, i quan es parla de turisme es parla d'aquesta paraula i es deixa més enllà. I vostè parla de diversificació. Cap on ha d'anar aquesta diversificació? Nosaltres, com diem, crear nous llocs de treball si creem professionals diferents.
Nosaltres portem una de les propostes que és l'agricultura periurbana. Això pot sonar una mica a abraçar arbres, però no és així. Ja hi ha llocs on s'està aplicant aquestes mesures d'agricultura periurbana i és un acord públic-privat on recuperar terrenys per fer-los terrenys de cultiu i així apostar també per una agricultura de proximitat. Vinculant-ho amb l'educació, qui diu que no podíem fer uns cicles formatius amb la terra? I aprofitant que em parla també d'una mesura del seu programa, hem llegit també aquesta mesura que volen fer com una empresa d'energia. Què seria ben bé això? Sí, en altres poblacions on governem ja hem creat les comunitats energètiques. Bàsicament és crear espais on es creï energia i la gestionem nosaltres des de la població, des de l'administració, i podem oferir aquesta energia a uns preus per sota dels preus que hi ha de mercat en els veïns i veïnes de Lloret. Seria només electricitat? Sí. No parlaríem d'aigua ni d'altres recursos, simplement electricitat. I pel que fa al contracte de neteja i manteniment, aquesta licitació, portem un contracte que porta més de 10 anys, s'ha de tornar a licitar. Què n'opinen? Què en pensa Lloret en Comú sobre la concessió que s'ha de donar? Tu ho has dit, Marc, és el contracte de l'Ajuntament, és el contracte més car. Aquí també crec que hem d'anar tots a una, hem de crear un consens i veure quina és la millor opció. Nosaltres inicialment apostem per la municipalització dels serveis. Al màxim? Al màxim. Costi el que costi. Bé, nosaltres tenim estudis en què municipalitzant aquest servei fins i tot podem estalviar-nos €1 milió. A partir d'aquí posem-ho sobre la taula i veiem quina és la millor opció. I si parlem del sociosanitari, quina és la postura del seu partit? Bé, el sociosanitari, per sort, hem vist que al final s'ha desencallat gràcies a una subvenció. Nosaltres, òbviament, estarem al costat a l'equip de govern que hi hagi, que esperem que sigui nosaltres. I si parlem d'equip de govern, com molt bé sap, serà molt difícil que un partit governi en solitari i hi haurà d'haver pactes. Quines són les seves línies vermelles? Amb qui es sentiria més còmode Frederic Guich pactant o donant l'alcaldia? O amb qui directament ja pot dir no, jo amb aquestes formacions polítiques per ideari ja ho tinc clar que no pactaré? Bé, jo ara tiraré de tòpic. El nostre pacte és amb el poble. Dit això, fent aquesta petita broma, nosaltres som una gent que som de consens i sempre que sigui positiu per al poble podem arribar a acords. No vol dir això que sigui un acord de govern, però sí que poden ser acords puntuals. El que sí, i és per descomptat, nosaltres no ens asseuríem ni pactaríem amb aquells partits que consideren que la condició sexual d'algunes persones és una malaltia o que neguen la violència de gènere. Pactes puntuals, jo no sé si vostès han fet enquestes internes de partits, que ara sembla que estan molt de moda, les enquestes internes. No sé si auguren poder estar al govern o fer algun pacte puntual, com molt bé diu, o volen esperar a veure què passa el 28 de maig? El nostre lema és preparats per governar. Nosaltres volem governar, volem estar al govern. Creiem que després de 20 anys d'aquests governs, fins i tot en pactes antinatura, hem vist el resultat que ha donat. Lloret està a la cua de les poblacions en la renda per càpita a Catalunya. Llavors, nosaltres, com deia, preparats per governar i preparats perquè hi hagi un canvi de veritat a Lloret. Molt bé, jo no sé si vol afegir alguna cosa més a tots aquells que ens estiguin veient avui, algun missatge que vulgui donar des del seu partit, des de la seva pròpia candidatura. Res, veiem aquesta campanya que és curiós que s'ha desgranat en molts partits, la dreta catalana, Junts tots, la dreta més constitucionalista, veiem que hi ha fins a 4 formacions, i bé, l'única esquerra que realment s'ha mantingut ferma i que ha pogut acollir dos partits més que es presentaven a les eleccions del 2019 hem sigut nosaltres fent l'acord amb En Comú Podem. També veiem com al Partit Socialista han sortit 2 partits més del Partit Socialista. Creiem que nosaltres som l'esquerra real, l'esquerra que governarà per tots i totes les lloretenques i sobretot per tots els treballadors. Aprofito que em diu la coalició que han fet amb Lloret en Comú Podem, és a dir, qui voti a Lloret en Comú, qui vegi Lloret en Comú també està votant a Podem, a la formació Podem. És una coalició. És una coalició. Una coalició que va junta a les eleccions municipals de tota Catalunya. Correcte.
Molt bé, senyor Frederic Guich, doncs moltíssimes gràcies. Sap que tenim aquí la urna màgica a la que demanem que cada candidat faci la seva pròpia travessa dels 21 regidors que creuen que sortiran escollits el dia 28 de maig. Aquesta urna romandrà tancada i nosaltres el dia 28 de maig de la nit farem un programa especial de la nit electoral on aprofitarem per obrir la urna i el guanyador ens han promès que podem donar un any de fibra òptica d'internet gratuït. Així que... Jo soc usuari de Fitel i la veritat és que estem molt satisfets i jo demano als lliuretencs o comento als lliuretencs que apostin per les empreses locals que, sens dubte, són molt millor que les multinacionals. I avanço que, com que jo ja soc usuari de Fitel, aquest any, si surto guanyador, que espero sortir, doncs ho cedirem a una persona que de veritat ho necessiti. Molt bé, doncs Frederic Guich, ens retrobem el dia 25 de maig al Teatre Municipal, al debat que farem amb totes les formacions polítiques des de Fitel. Desitjar-li molta sort en aquesta cursa i en aquesta campanya electoral i doncs també a fair play, com ho hem fet amb totes les forces. Moltes gràcies. Gràcies. Fitel Network us ofereix aquest programa.